Aprofito per recordar-vos que si pengeu alguna foto o escriviu algun tuit, ho feu afegint el hashtag de la jornada, #NMECFC, i donarem pas a l'última ponència, a càrrec de l'Anna Montmany. L'Anna és fisioterapeuta, osteòpata i pedagoga. És professora associada a la Facultat de Ciències de la Salut de Blanquerna, a la Universitat Ramon Llull, i és codirectora del títol d'expert en fisioteràpia maxilofacial. Endavant, Anna, com vulguis. Hola, moltes gràcies per la invitació. La veritat és que quan m'ho va proposar el Col·legi de Fisioterapeutes, per mi va ser una gran il·lusió, però alhora també una gran responsabilitat per haver de compartir amb tots vosaltres, en el qual aquí també hi ha gent molt experta, i que per tant això per mi també és una gran responsabilitat. Dir-vos que en el meu cas pretenc fer una modesta aportació del que és el meu treball clínic. Jo no investigo, però sí que treballo en un centre odontològic, la meva germana és odontòloga i donat que ells en les seves intervencions tenien molts problemes de dolors a nivell orofacial, sobretot potser més d'ATM al principi, em va demanar el poder incloure'm en el seu equip i poder treballar. I això ens ha obert un àmbit d'intervenció que jo personalment desconeixia, i que realment en veus uns resultats increïbles quant a tot el tema de les millores en les oclusions, amb tot el tema de problemes en les parafuncions, que cada vegada també hi ha més, amb problemes també a nivell maxilofacial. Per tant, veure que amb ells estem tenint uns bons resultats i també és molt important el treball després amb una altra relació interprofessional amb molts d'altres professionals en funció també del que s'ha de treballar. Sobretot en aquesta presentació, si nosaltres volem treballar les funcions o treballar en les disfuncions orofacials, és sobretot també per prevenir, per adonar-vos i sensibilitzar-vos que moltes vegades no som conscients o no veiem boques, dintre de la nostra exploració és com la boca i menys ara, que tothom ve amb la mascareta, i és com de dir, no, hem de mirar les boques perquè ens donen molta informació i sobretot perquè també podem reeducar moltes o prendre consciència de funcions que no realitzen d'una manera correcta. En aquestes funcions i, per tant, les possibles disfuncions que es puguin donar, en parlaré especialment de les més habituals, que serien la succió, la deglució, la masticació i la respiració. Després n'hi ha d'altres, com el tema de postura, el tema de mímica, que evidentment també les hem de contemplar, però que moltes vegades amb la proposta d'exercicis o de reeducació ja treballes, perquè és tota la musculatura que hi està implicada. Volia presentar, primer de tot, abans de parlar de totes aquestes funcions, amb aquest mapa de l'homúncul de Penfield per adonar-vos-en de la importància o el gran protagonisme que té la boca, que té la cara, que tenen les mans i que, per tant, si en l'escorça cerebral està representat amb tot aquest gran àmbit, fixeu-vos lo complexes que poden ser les funcions en aquestes estructures i que, per tant, que tinguem-ho en compte. Abans de parlar també d'aquestes funcions, volia fer una miqueta de recordatori embriològic. Per què? Perquè fixeu-vos que moltes d'aquestes funcions orofacials s'inicien de les primeres. Ja a la 4a setmana de gestació, la llengua comença a crear-se. O sigui que imagineu-vos quin protagonisme ja té des dels inicis de la creació. Com veiem que a partir de les crestes neurals es formen els 4 primers arcs faringis i com en el primer arc faringi, en el qual està la llengua i la mandíbula, tenen una interrelació
brutal des del principi. I aquí també veure que els nervis que hi participen, des de facial, des del trigèmic, el glossofaringe, l'hipoglòs com a motor principal de la llengua i el vago, i que per tant són estructures que també sempre hem de tenir molt en compte. Veure que un cop es formen aquests arcs facials, després tenim els brots. D'aquests brots, el primer arc faringi es forma del primer arc. Tenim aquest primer, el brot, en el qual es crea nas i front, i després veieu com hi ha dues estructures, dos processos laterals en el qual ja es crea el maxil·lar, el temporal, la mandíbula i el zigoma, i després tenim tot el brot inferior, que aquí hi hauria el cartílag de Merkel, que després ja formen els ossets de l'oïda, el iunque i el martell. Per tant, a partir de la 7a setmana de l'embrió es crea el paladar. És aquí, fins a la 8a setmana, és on qualsevol alteració hi poden haver-hi, o sigui, és quan hi ha més risc que hi puguin haver-hi malformacions. Per això són molt importants aquestes 8 setmanes de l'embaràs, per veure que hi ha una formació bona, correcta. Fixeu-vos que el paladar ja queda tancat i, per tant, aquí ja tenim boca des de la 8a setmana de gestació. I això és molt important, per què? Perquè després veiem que ja també en l'etapa embrionària passem a l'etapa fetal, i aquí, en el fetus, ja en la 12a setmana es poden veure, fins i tot amb ecografies de 15 setmanes, podem veure com es produeix la succió en el fetus, que per tant ja està, o sigui, tota la oralitat, la succió i la deglució ja està inúter, intraúter. Per tant, aquí veure que juga també un paper molt important els reflexes, el contacte de la maneta per estimular, per tant, el que es pugui produir, el que es pugui posar la maneta a la boca i que pugui produir la succió, el deglutir el líquid amniòtic, i que per tant tot això facilita, predisposa també a tot el creixement del sistema nerviós. Per tant, és superimportant que això succeeixi, que es doni correctament al llarg de l'embaràs. Un cop ja el nen neix, és molt important nosaltres valorar, perquè de vegades poden haver-hi problemes de succió que poden ser per moltes causes, estructurals, neurològiques, però que és important veure els reflexes, que siguin presents els reflexes primitius de búsqueda, el de succió, perquè realment garanteixen el que després es pugui produir d'una manera correcta. Veure també com totes aquestes estructures, l'estimulació de tota la cavitat oral, que és el que treballaríem, veure una mica com és el to de la llengua, com és el to dels llavis, la importància de la propulsió en el bebè, perquè realment, ara després veurem amb l'articulació temporomandibular, que el bebè en la succió, el moviment que porta a terme és un moviment anteroposterior, i això és el que configura el creixement de tota la mandíbula i de tot el maxil·lar i de tot el crani. I aquí veure també que durant en aquesta primera etapa el bebè tant empassa com respira alhora. Llavors, nosaltres a mi em venen nens amb problemes de deglució, i de vegades és per un tema que ja te'ls deriven els pediatres perquè veuen que potser han estat en l'última fase de l'embaràs amb una compressió important, perquè en el canal del part hi ha hagut també, o perquè el part ha estat instrumentalitzat i que per tant han hagut unes tensions que queden i que per tant nosaltres podem treballar-les, podem alliberar-les, podem reduir-les. I aquí és sobretot una mica observar al principi com es produeix aquesta succió, i fixeu-vos que si no hi ha un bon control motor i sobretot de la llengua no serà efectiva. Si després d'un any treballant amb el que calgui, en funció de les estructures que estiguin afectades, veiem que la millora pot ser molt ràpida, molt instantània, en la mateixa sessió, i això és superimportant perquè penseu que la succió
del bebè, promou també tota l'oxitocina i facilita l'ejecció de llet també, i que per tant augmenta aquesta millora en l'alimentació, en la nutrició, en el vincle afectiu de la mare i el nen. I aquí també és important veure una mica quines serien les estructures més freqüents que puguin entrar en disfunció i que per tant nosaltres treballaríem amb els reflexes, si hem examinat i no hi ha uns reflexes correctes, amb les disfuncions a la base del crani, amb les disfuncions craniocervicals, l'os hioides. L'os hioides no s'articula directament amb cap os, però totes les relacions musculoponeuròtiques també és important tenir-les en compte i treballar. L'os hioides està molt elevat i després hem d'intentar mobilitzar-lo i facilitar una miqueta aquest moviment correcte. El to en la succió també és important i moltes vegades també ve a través de tot el tema vagal i que per tant també ho hauríem d'estimular. El tema dels frenells. També és molt habitual trobar-nos amb bebès que no poden succionar. Ara us ensenyaré algunes imatges per als frenells, l'anquiloglòssia, que seria, a veure si aquí tenim, l'anquiloglòssia és, veiem en aquesta imatge, aquí, el tel mucós que està en la base de la llengua i que, per tant, pobrets, no poden treure la llengua i, per tant, no poden ser efectius en enganxar-se en el mugró i poder mamar correctament. Aleshores, moltes vegades el tema dels frenells, si són també frenells que serien a la part alta, a la zona més del llavi superior, o de vegades hi ha tensions laterals, que es tracta de treballar-los intravocalment i poder relaxar-los. Aquí veiem també que... No sé si... Ara no passa? Espera, és que... Aquí, aquesta era sobretot per veure el reflex de búsqueda, com només donant un petit estímul, i que això ja es produeix també a dintre de l'úter, i com treballem. Important, moltes vegades també, per exemple, tot el treball de la base del crani, per compressions. Vosaltres sabeu que quan és bebè l'occipital no està dividit en 4 parts i no està ossificat i que llavors durant el procés de creixement, quan es va ossificant, moltes vegades poden haver-hi algunes tensions en el canal de l'hipoglòs i que per tant hem d'intentar alliberar. Llavors és important. El tema també de treballar a nivell del paladar, el que seria paladar dur, paladar tou, però sempre en aquests casos ha de ser molt sutil, però per realment no provocar cap mena de tensions, però per alliberar totes les estructures de la boca, no només boca, cervicals, les espatlles, el diafragma i al final també sacre. Una miqueta. Aquí, és sobretot perquè, no sé ara si vosaltres, si algú treballa amb bebès, però que hi ha hagut etapes en què és com molt la tendència de tallar els frenells linguals. I aquí també hi ha gent que són més pros i d'altres que no ho són tant. Perquè, a veure, de manera sistemàtica el que es talli un frenell tampoc no té cap justificació. La justificació seria si realment afecta en la lactància, en què la mare no li faci mal cada vegada que s'enganxa el dit, perquè si no abandona la lactància, i després també, perquè hi ha vegades que hi ha nens que tenen frenells però que són hàbils en la succió i que per tant aquest frenell és possible que amb el temps, amb el creixement de la llengua, també vagin desapareixent, que per tant si els treballem, si els elastifiquem una mica, podem tenir bons resultats sense tenir que tallar-los. Sí que si es tallen sempre es recomana que es faci en els primers dies, perquè si no és més complicat, però aquí hi ha diferents pràxies per treballar la succió. Quan hi ha vegades que nosaltres volem treballar també per veure una mica el to dels orbiculars, dels buccinadors,
un bon treball és fer-ho per veure si aquesta succió és efectiva o no. Es pot treballar amb palletes, són com diferents pautes, diferents exercicis com a idees per poder portar-ho a terme. Aquí el que us deia de l'ATM. De l'ATM del bebè és plana. De fet, no té encara format els còndils de l'ATM i això és gràcies a que pugui fer aquest moviment de succió anteroposterior. Amb el creixement ja va configurant aquesta estructura dels còndils mandibulars i després també les apòfisis mastoides, amb tots els seus beneficis per l'aireació de la trompa d'Eustaqui. Per tant, la succió, si és amb el pit, es produeix d'una manera molt més fisiològica que no la que seria amb un biberó. De vegades s'ha de fer, no es pot fer la lactància materna per les circumstàncies que sigui, però sempre hem de promoure per tots aquests beneficis, sobretot també amb el que seria el creixement de la mandíbula d'una manera més harmònica, perquè tot el treball que fan és més correcte per aquest desenvolupament orofacial. La deglució. Parlem ara del que seria la deglució. Aquí ja és a l'empassar, aquesta deglució tan líquida, sòlida, saliva també, i que per tant necessita d'una coordinació neurològica molt important. I aquí, a banda, veure que el que potser seria important són les vàlvules labials, o sigui, ha d'haver-hi un sellado en totes aquestes fases de la deglució i aquí hem d'examinar també a nivell labial si hi ha un bon tancament perquè per tant el menjar no s'escapi. Hi ha de vegades el típic que sempre o bevegen o que quan mengen sempre perden una mica d'aliments, el vel lingual, el vel faringi, el vestíbul laringi i l'esfínter esofàgic. Entenent que en funció de les fases, si és més voluntària o no, tindrem un treball a fer o un altre, però tenir en compte que poden haver-hi exercicis en aquests àmbits, en aquests aspectes. La deglució en l'adult. Aquí, sobretot, tothom sap les fases de la deglució, uns en parlen de 4 perquè l'oral pot ser la preparatòria amb l'oral i després hi ha la faringe i l'esofàgica, però aquí sobretot és per remarcar com els canvis que estan veient amb els nanos, amb el creixement de les mandíbules, per un tema en els canvis de l'alimentació. La societat actual fa que tinguem unes dietes que moltes vegades promou molt més una dieta més tova i que, per tant, això acaba condicionant una forma diferent i això ens donarà després uns problemes i unes malformacions que es tracta de previndre-les. El que ens trobem molt és la deglució típica, o el que se'n diu la deglució immadura, la deglució infantil. I aquí són amb diferents exemples en el que poden ser causa de problemes en la deglució. Una de les coses és que una deglució immadura va molt lligada amb la respiració bucal. Per tant, tenim una de les altres funcions que també es veurà alterada. I aquí, veure uns vídeos, és per veure els dos tipus de deglució atípica que ens podem trobar. Per problemes en la interposició lingual i per problemes en el que seria el segell labial. I, per tant, aquí, en funció de com ho veiem, farem uns testos per valorar com és aquesta deglució, tonificarem unes estructures o unes altres. Aquí és molt important valorar la llengua. No sé, la llengua sempre es diu que és com la plomada del cos. Per nosaltres, si treballem amb boca, la llengua és importantíssima. I, de fet, jo sempre pregunto a tots els pacients on te tens la llengua? Al principi, quan preguntava això, em deien a la boca. I deia, no, clar, evident, no? Però de dir, ja, però a on? A dalt o a baix? No sé, hagués pogut fer un menti per veure com la teniu, però potser aquí, a veure si un moment aixecar mans i pugui veure una mica. Penseu un momentet, o sigui, poseu-vos en una posició
de repòs de la boca, en la qual, en principi, no ha d'haver-hi un contacte entre les dents, ha d'haver una posició relaxada. Qui de vosaltres té la llengua a baix? Déu-n'hi-do, alguns, I la llengua a dalt és la majoria, els que la tenen a baix haurien de venir a fer rehabilitació, perquè la llengua, en una posició correcta, la llengua ha d'estar, té un efecte turbor i que per tant ha d'estar alta, ha de tenir un contacte amb el paladar i tocar una miqueta les vores dels incisius en la part posterior. Llavors, a mi això és de les coses que he descobert quanta gent té la llengua mal posicionada. I moltes vegades, quan fas l'anamnesi i preguntes això, on tens la llengua, hi ha nenes o nens i et diuen a dalt, que és com hauria d'estar. I llavors la mare o el pare, com que a dalt? Però si la llengua ha d'estar baix. I dius, llavors es crea aquí uns, i sempre els dic, parleu a casa, avui sopant, a veure tots vosaltres, i després m'envien, tenia raó, sóc l'única que tinc la llengua baix. I aquí és prendre consciència d'una estructura que no la tenim, que està allà dintre, que ja sabeu el protagonisme que tenia des dels principis de la creació i que per tant la tenim allà abandonada i és superimportant perquè qualsevol alteració en el posicionament de la llengua, i aquest ha de ser un dels missatges més claus, comporta molts problemes amb, sobretot, males oclusions i problemes també a nivell orofacial de les funcions. Mireu, fixeu-vos en el tema de males oclusions, com se solucionen. Sovint posaven ortodòncia, es posa ortodòncia, però clar, si no rehabilitem aquestes funcions, el problema és que les ortodòncies després, sí, és per un tema estètic, que millorarem amb algunes coses, però tornaran a remetre. Quantes persones han portat ortodòncia de petits? No ho sé, podríem ara, però és que no us veig gaire, perquè amb tanta il·luminació. Però és perquè jo quan he preguntat això, molta gent, bastanta gent, i després dius, quantes persones han tornat a portar una segona ortodòncia? I ara ja hi ha, perquè amb l'edat, una tercera ortodòncia. No sé, si sou dels que, o algunes correccions per... Per tant, moltes vegades dius, escolta'm, això s'ha de treballar, el que no respira correctament, el que té la llengua mal posicionada, serà un ús repetitiu que ens condicionarà i que per tant és tenir-ho en compte. També per la llengua aquesta pressió que fa, que és superimportant el que es faci per tota tot el que seria el canvi morfològic de crani. Aquí veieu un test de deglució i és molt fàcil i moltes vegades aquí només amb aquest test en el que separes els llavis i els demanes que degluteixin és on ja veus si s'insinua la llengua o no i penses, no, en principi la llengua no ha de sortir o fins i tot a vegades l'ús excessiu de la musculatura labial inferior quan tampoc s'hauria de moure. Si nosaltres traguem agafant-nos així no hauria d'haver-hi cap mena de moviment de totes aquestes estructures. Aquí, si veiem, si detectem totes aquestes coses, podem fer un treball de pràxies amb la deglució i que, per tant, poden ser molt en pràxies linguals. Aquí teniu propostes d'exercicis que es tracta en funció una miqueta del que es veu. Després parlarem de la freqüència o quants d'aquests exercicis, però es tracta, aquí després, a banda dels exercicis que nosaltres podem recomanar i que podem fer amb els pacients per donar-los una miqueta de consciència de quin és el bon ús, hi ha alguns estris que ajuden també a reprogramar la llengua en una posició correcta en molt poc temps. Això ja és amb odontòlegs i que, per tant, moltes vegades, d'una manera
inconscient, però que el nen li col·loquen i en un mes poden canviar també aquest hàbit lingual. O sigui que tenim el suport d'aquests elements. Passem a una altra de les funcions, la masticació. La masticació, a partir de, i sobretot ja el nen, en els 2 anys que ja té totes les dentetes, les 20 peces dentals, doncs aquí ja és molt important, hi ha un canvi en el moviment de la mandíbula i això és el que també fa que hi hagi un creixement harmònic i una col·locació de tota la resta de dents que aniran sortint també d'una manera correcta. El que és molt important en la masticació és que ha de ser bilateral. I aquesta també és una altra de les coses. Quan tu testes a veure la masticació, com ho fas? Jo a vegades dones un palet i li dius mossega en els queixals, sense dir a quin costat, perquè si no ja reflexionen, si ja saben, llavors instintivament ja s'ho posen en el cantó que normalment mosseguen més. Ara, hi ha vegades que els pares et diuen no, és que mossega sempre més per aquesta banda. Doncs els nens no enganyen. Tu els dones un xicletet d'aquests de crosteta i el fas mastegar un momentet i veus ràpidament si tenen una masticació bilateral alternada o, en canvi, és sempre del mateix costat. Això, doncs imagineu-vos, les vegades al dia que estem mastegant aquestes asimetries, què donaran de problemes, de complicacions? Ja no amb el dolor, sinó amb les alteracions també morfològiques i funcionals que es puguin donar. En la masticació, hi ha diferents vessants, però sí que et diuen, i això sí que es veu, que una masticació asimètrica comporta un desenvolupament del maxil·lar d'un cantó, un desplaçament unilateral de l'altra banda, el còndil del costat de la masticació es fa més, s'engruixeix, i l'altre, en canvi, s'aprima més, i que, per tant, aquí hi haurà aquestes afectacions. Aquí també és una imatge perquè veieu que les dents ja estan presents des de l'úter. O sigui que tota la dentició ja la tenim, la impregnació de tota la dentició en el maxil·lar i en la mandíbula ja hi és i que, per tant, doncs, què passa? Si no fem un bon ús en la deglució, en la succió, doncs és quan potser aquest desenvolupament, com que no es produeix d'una manera correcta, fa que hi hagi tot aquest apinyament. Cada vegada els nens tenen aquestes dentetes, aquestes boques amb les dents més apinyades. Això de què és? Poden ser per moltes causes. Evidentment, aquí també hi ha un factor genètic, hereditari, que qui té un tipus de mandíbula és molt probable que, perquè agafes la mandíbula del pare o de la mare, les dents del pare... Vull dir que això també hi juga, és un component a tenir present. I aquí veure les connotacions a partir dels 6 anys, ja com que hi ha un canvi en la dentició, ja cau, és quan cau la primera dent, moltes vegades, ara també cada vegada cauen o més ràpid o més tard, depèn una miqueta del... Però és una etapa en què ja hi ha també un canvi, el crani ja no creix tant i ja hi ha un creixement més exponencial de tot el viscerocrani, i que per tant també hem de tenir en compte. La dent. Aquesta imatge és sobretot per adonar-vos que si donàvem molta importància a la llengua, la dent, també cada dent és una articulació i que per tant, ostres, nosaltres que treballem i tenen les estructures semblants al que seria una altra articulació, amb les seves particularitats, però amb el lligament també, i per tant és tot un sistema muscular complex i que hem de poder treballar. Tinguem-ho en compte. Aquí, les dents ens parlen i que moltes vegades només observant a la dentició pot veure si hi ha hagut algun traumatisme i que per tant aquí hi ha alguna dent que hi ha algun problema més a nivell del nervi. Podem veure l'ús amb les mossegades, per exemple, amb mossegades creuades, ara en veurem en alguna altra. Si hi ha una mossegada, ara parlarem una mica de l'oclusió, fa que un cantó sigui més actiu i per tant això et condiciona, una sobrecàrrega en aquell cantó. La dentició adulta, aquí les dents
dels adults, sabem que tenim 32 dents i que, per tant, el que comentava, és molt important veure una miqueta com estan alineades i les diferents estructures, no només de dents, mucoses, les genives, els llavis, paladar, si és per dintre, les cordes vocals. Llavors, causes de maloclusió. Poden haver-hi moltes causes. Nosaltres, sobretot, aquí el que defenso és les causes per al tema d'un mal hàbit en la funció orofacial, però n'hi podrien haver-hi moltes altres. Però fixeu-vos, entre elles, si hi ha problemes de succió, problemes a nivell de la lactància, doncs clar, aquestes ja ens condicionen i això ho podem treballar nosaltres des del principi. Altres causes, com a nivell ja més traumàtics, també hi ha algunes afectacions a nivell traumàtiques i causes disfuncionals i tots els problemes que ens poden ocasionar, que ara en parlarem. Com avaluem la masticació? Des del que us deia de fer mossegar amb diferents, amb un xiclet, amb una goma, amb un palet, analitzar tot el que seria la musculatura que hi participa en la masticació, sobretot els músculs principals de la masticació, masseter, temporal, pterigoideus, però després molts altres. Tota la llengua, són 17 músculs, la llengua, o sigui que tela tot el treball que pot fer. Aquí veure una miqueta, tampoc no el que dèiem abans, que algú deia, sí, origen, inserció i les funcions, però sabem molt bé quines funcions tenen perquè molts fan uns moviments combinats i que, per tant, per poder-los treballar, per poder-los relaxar, elastificar, de vegades són punts de tensió, punts de gallet i que, per tant, també val la pena treballar-los. Tests per determinar la masticació. De vegades, clar, què passa? La masticació no és la correcta perquè et diuen, no, és que clar, com que em fa mal aquell cantó, mossego per l'altre. Doncs llavors s'ha de... O no, és que com que m'han tret unes peces d'un dent, si treuen una dent, s'ha de reposar, com sigui, perquè si no allò es modifica els ossos. A banda que les dents necessiten un contacte amb la de sota. Si no, la dent també surt més, que per tant el que fa és que poden crear interferències o modificar l'oclusió. O sigui que és superimportant. La gent, quan hi ha testos per veure si hi ha problemes per aquella falta de dent, s'ha de posar, avui en dia, amb els temes dels implants, però qui no vulgui implants hi ha altres maneres per... La masticació, exercicis. Els exercicis, quan nosaltres donem exercicis, idees d'alguns exercicis de masticació, també. És important fer-ho a diari, però poca estona. Abans, quan parlaven amb els exercicis, quants exercicis feu? Menys de 6, aquí, poquíssim, 4. Amb 4 exercicis en funció del que vegis que necessitis treballar més. I sí que cada dia s'haurien de fer. És important per ser-ne conscient i aquí teniu propostes, els testos, l'exploració, evidentment molt intravocal i moltes vegades és també que ells acabaran sent conscients del que toques i de dir, però què tinc aquí? Què és aquesta tensió? I la podem relaxar moltíssim. I llavors equilibrar i veure que ha millorat. Una altra de les funcions, la respiració. Amb la respiració, res, el que és més important, tots sabeu que la respiració correcta ha de ser la respiració nasal, però sobretot és perquè la respiració en el que fa referència a les funcions orofacials és important per al desenvolupament del creixement dels ossos de la mandíbula i el desenvolupament també de les dents. Mireu, aquí vaig trobar i vaig enganxar la fotografia d'aquest vídeo que està aquí referenciat de com el desenvolupament orofacial. Un nen amb la imatge d'uns 10 anys que pot semblar que té una cara perfecta, amb un tancament de la boca molt correcte, i com per tenir un hàmster té una mascota i es passa molts anys de la seva vida a casa seva tinguent una al·lèrgia per culpa d'aquest bitxito. Llavors això li provoca un canvi en el patró respiratori i fa que
hi hagi un canvi amb tota la cara, amb la morfologia i també amb les funcions orofacials. Passa a tenir una respiració vocal instaurada, o sigui que important. I aquí també parla dels efectes de la termorregulació amb l'escalfament també a nivell cerebral, i com lo important, i que de vegades hi ha autors que diuen que amb nens hiperactius, que potser a vegades, si també veiem, a vegades el problema és perquè no tenen tampoc una respiració correcta, i si són respiradors vocals i busquen escalfar d'alguna manera, i d'aquí aquesta hiperactivitat. Hi ha moltes teories, però veure que la respiració és bàsica, i això és una de les coses que els odontòlegs en allà on estic sempre ells ja fan fer uns exercicis respiratoris per prendre consciència, per la importància. Una respiració oral, una respiració vocal, el que dona és un canvi en l'estructura del paladar, perquè, clar, com que respires per la boca, la llengua baixa, no tenim aquest impacte constant de la llengua en el paladar, i fa que s'arqueixi en funció de l'edat també, i que per tant veure una mica aquesta retrognàtia. La retrognàtia, que és quan la barbeta se'n va cap endarrere, tots els nens quan neixen la tenen. La tenen perquè així es poden enganxar molt més bé en el pit de la mare, però gràcies a aquests moviments anteroposteriors és quan van també evolucionant i van conformant una xureta més cap endavant. Però aquí tornem a tenir-la cap enrere per culpa d'aquesta respiració vocal. I aquí també veure només la imatge, canvis estructurals per la respiració. Això és perquè veieu que també va molt lligat amb les maloclusions i que moltes vegades una respiració vocal fa que hi hagi moltes més mossegades obertes. Ara parlarem aquí del tipus de mossegades. La respiració vocal va molt lligada també amb la postura. I veiem molts nens, és els típics, nens i adults també, que tenen una respiració vocal i que la xura és molt amb aquestes cares com d'adenoides, la cara llarga, més blanquecina, els amb ulleres, per un mal hàbit respiratori. Exercicis respiratoris que podíem portar a terme. Aquí, si és en un lloc exterior, evidentment podem fer servir les bombolles, si no nosaltres, diafragma, exercicis de diafragma, teràpia incentivadora respiratòria, amb artilugis respiratoris per donar-los més estímul. I nosaltres aquí també ho fem amb les flautins i ensenyar. Fixeu-vos que aquí l'aparellatge hem anat de lo más a... No necessiteu gaires coses, grans artilugis. I són treballar la respiració, veure una miqueta el patró respiratori i el mateix, l'artilugi pel nas, en fem servir un altre, o comencem primer per la boca i després ho netegem i després acabem per al nas, i moltes vegades s'emporten el premi perquè això com que ja no... Molts nens quan van al dentista volen un regalito i a nosaltres ens en demanaven i ara mira, el regalito és l'artilugi per ensenyar-los la respiració. I aquí treballar la boca amb les flautes. La fonació. Aquí la fonació és una altra de les funcions, no m'hi extendré perquè sobretot la fonació és per veure que és per problemes també molt lligats a la respiració, evidentment la respiració, i després la parla. Si hi ha problemes de parla, clar, hi ha nens que quan tenen aquests paladars tan estrets, és que tampoc no parlen correctament, llavors sí que ja es treballem conjuntament amb el logopeda. Però de vegades et diuen, no, ja he fet anys de logopèdia, i que per tant és tornar a recuperar una miqueta o veure quins exercicis feien i poder, sobretot per al tema lingual. Nens que ja veureu amb les parafuncions que es xupen molt el dit, com que tenen aquests paladars tan amb l'UV, minut? 3 minuts. Les praxis linguals, i aquí veieu amb dos nenes, i fixeu-vos que ja només observant ja veieu que el to d'una i de l'altra és totalment diferent amb l'exercici. Per tant, si en un no té els auriculars o tota la part lingual, ho haurem de treballar d'una manera. Aquí, la postura. Amb la postura no m'hi posaré, és el que us deia. Faig les 4 funcions més importants. I aquí el que sí que vull és sobretot també parlar de les parafuncions. Per què? Perquè ens hi trobem moltíssim. Tenim moltíssims pacients que tenen bruxisme. Potser vosaltres també, si tornéssim a aixecar la mà,
Quanta gent apreta de dia, apreta de nit, el diürn nocturn, ratxina, frega, veure els tics i el bruxisme, moltes vegades és per aquesta necessitat de calmar el sistema nerviós autònom, però a veure quines conseqüències porta el bruxisme. Moltíssimes, no només estètics. Els dentistes al principi deien no, doncs una fèrula de descàrrega i ja està, però és que la fèrula de descàrrega també hi ha estudis que diuen el 50% no les fan servir mai. Per què? Perquè si no fem aquest treball conjuntament i quan nosaltres el fem, la fèrula la toleren moltíssim més, moltíssim. Aquí, articles de l'ortodòncia. La succió del polze també és una de les coses molt habituals que ens trobem i hem de modificar aquest hàbit, perquè de vegades sí que a partir dels 6 anys ja van canviant, però l'estructura del paladar ja és altra. Aquí hi han d'haver intervencions amb expansió de paladar, però treballem conjuntament amb nosaltres. I aquí un últim, que seria els roncs i les apnees. Clar, amb gent gran, quantes persones ronquen? N'hi ha que no ho saben i que quan els graven diuen mare meva, però això és el que faig. I ràpidament, perquè què passa? Van i busquen artilugis, quan alguns han dit sí, les tirites de la farmàcia nasals que em van molt bé, algunes fèrules, però s'ha vist, i aquí és un estudi també, en el qual veure com els efectes de tota la part d'orofacial és molt important per millorar aquest tipus d'apnees. Aquí es va fer un estudi amb professors del Clínic de Blanquerna i de la Universitat de Xile i feien com amb 4 exercicis, fixeu-hi, orofaringis i combinat uns només amb una mostra, aquí tenim, aquests són els exercicis que es fan. L'exercici, per exemple, Charter, que és un exercici en el qual el que fas, perquè les ronquides, les apnees del son, tenen molta debilitat de tota la musculatura supraioidea, a banda de tot el tema de teixit gras, d'aquesta mala respiració, i llavors fan aquest treball de tonificar aixecant el cap, aguantant uns segons, relaxant, i això unes repeticions, 30 repeticions, i milloren moltíssim tota aquesta... Aquí, perquè veieu en l'estudi com combinat exercici amb el caminar, alguna activitat a l'aire lliure, té uns resultats més positius que únicament un d'aquests aspectes. I aquí els diferents materials que podeu utilitzar. Això només és perquè us n'adoneu que, per tant, jo sempre, en tota l'avaluació, en tota l'exploració, utilitzo, o sigui, dintre de la meva història clínica, pregunto sobre les parafuncions, les observo i les tinc present. I aquí, a banda, si porten aparell, si han tingut algun traumatisme, com va ser la succió en el seu moment, per on en passen, si els hi falten dents, veure una miqueta si han fet treball de fisioteràpia, de logopèdia, del que sigui. I aquí l'examen vocal, sempre hem de mirar boca, sempre, sempre. Perquè acostumar-nos a... I els components, ja està, perquè jo crec que aquí... Mireu, i aquí l'última diapositiva és sobretot perquè és un missatge d'un WhatsApp que resumeix una mica el que jo faig. Al final, els pacients, quan els he treballat, a vegades alguns m'escriuen i això és el que diuen, que tenen més consciència i que faran els exercicis. Perquè veureu que incloure tot això acaba comportant uns beneficis amb tot el que he parlat. Si hi ha coses, he anat després molt ràpid, però també teniu aquí el contacte i del que es tracta és que tingueu en compte això perquè és un àmbit que us pot donar molta sortida i amb gent que també potser més s'inicia, veure que es pot treballar amb boca. Hem començat amb peus, acabem amb boca i farem servir aquestes funcions per dinar. Gràcies, Anna. Doncs comencem amb el torn de preguntes. Vull llançar-li una pregunta a l'Anna, que aixequi la mà, sisplau. Sí, ja. Hola, aquí a l'esquerra. Hola. Moltes gràcies per la ponència. Volia preguntar sobre el fet i l'ús de l'Invisalign
Del? Invisalign. El fet que s'està utilitzant per modificar la morfologia de la boca, estèticament, està molt de moda i si us esteu trobant problemàtica amb l'ús. És que no el sento. El fet i l'ús de l'Invisalign. Vale, de l'Invisalign. Perquè ara està molt de moda i està canviant molt la morfologia de la boca. I d'una manera molt ràpida. Molt ràpida perquè, i la clar, problemàtica. ells ja surten amb tot el kit i cada setmana o cada d'allò es van canviant. Nosaltres allà hi ha una odontòloga que fa això, i n'hi ha d'altres que, clar, són supercontràries. Jo no soc perquè considero que és molt ràpid, amb molt poc temps, i llavors et venen molt amb tema de migranyes, amb tema de problemes cervicals. Llavors nosaltres el que fem és que, com que això preval moltes vegades, i aquí també amb l'odontòloga que ho fa, sempre venen a fer, o sigui, ja en el pressupost ja hi ha unes sessions de fisioteràpia, previs abans de començar per poder conscienciar amb tots aquests hàbits, a veure si hi ha algunes tensions, i perquè de vegades si hi ha dolors, ens esperem a posar-se, s'esperen una mica, i després ho treballem i amb això sí que elles són, perquè hem vist que si no després tenen molts fracassos o que fins i tot és que un dolor, quan hi ha dolors, és molt angoixant per la persona que ho té. Abans ho parlàvem i de dir és que cara, el patir i després també amb el tema de la son, llavors no ho descarto. Si em dóna l'opinió, sempre els dic, ostres, és molt heavy, no hi ha altres maneres, però és que n'hi ha que això és una moda i ho porten, i llavors de dir, vale, doncs vine i anem a treballar conjuntament i ho fan, d'una manera metòdica, van vinc perquè necessito que també alliberar totes les tensions, treballar la respiració, tot. Sí. Molt bé, més preguntes? Medina. Encara no. Alguna pregunta més per l'Anna? Ja estan cansats, que ja toca anar a dinar. Sí? I si hi ha preguntes, després em podeu escriure i podeu compartir. O intervencions, algú que també treballa. Jo sé de gent, de companys aquí que hem coincidit i que estan treballant també en aquest àmbit i que tot el que puguin aportar, benvingut sigui. Digue'm. El tema de la retrognàtia, la retrognàtia podria arribar a ser reversible amb el nen? Podria ser. Reversible amb el nen? Sí. Sí? Sí. El que passa és que hem de veure què és el que falla. Per exemple, amb el que deien abans de l'Invisalign, ara també fan amb tots els temes de les retrognàties o prognàties, sobretot més en prognàties, fan les guies de planes, hi ha odontòlegs que posen unes guies que et modifiquen l'oclusió en un mes. Però, clar, depèn una mica de quina edat, ja et dic, hi ha retrognàties que potser és genètic, que és la xura, l'os, però si avaluem que és per uns hàbits i podem nosaltres treballar-ho, i després hi ha, evidentment, ajudes ortodòntiques que s'han de portar. Treballem a la part, però sí que es pot corregir. Merci, gràcies. Bé, allà tenim una altra pregunta. Al peu del passadís. Hola, bon dia. En primer lloc, donar-te les gràcies per l'exposició, ha semblat molt instructiva. Volia preguntar una cosa molt senzilla. Quin és el teu parer sobre tractar amb les òrtesis de descàrrega el bruxisme, si són efectives o... Merci. Vale. A veure, jo l'he fet servir i no me la poso. Però realment, o sigui, les fèrules de descàrrega moltes vegades són necessàries, però s'ha de valorar a veure quina és la tensió que hi pot haver-hi. Què passa? Els dentistes les col·loquen per un tema estètic. A ells els preocupa, és que estàs desgastant molt el dent, però, clar, si hi afegim després també
el tema dels hàbits, l'estrès, moltes vegades hi ha gent que ha incrementat moltíssim el bruxisme després de la pandèmia o durant la pandèmia. De fet, quan vaig començar a treballar, la majoria venien per tots aquests temes. Llavors, ostres, si ho podem treballar i ajudar-nos amb la fèrula, és perfecte, perquè el que en fa un bon ús, després veu que li va molt bé. I que n'hi ha que diuen és que jo, si me'n vaig de viatge, porto la fèrula a tot arreu. En canvi, n'hi ha d'altres que no la toleren. Si no la toleren és perquè no està ben feta i que llavors, de vegades modificant i nosaltres treballant amb tota una part més d'exercicis, tota una part de relaxació, és perfecte. Nosaltres sempre porten la fèrula a les sessions. Quan venen ja els hi demanem, perquè també ho valorem, a veure la fèrula, si afecta, si és correcte, sobretot per la mobilitat de la columna cervical, amb uns testos que portem a terme. I moltes vegades hi ha gent que a l'acabar la sessió, quan se la posen i tornes a tastar, han de dir, ostres, ara sí que em va bé, la tolero. Nosaltres ara, fins i tot el que fem és que per prendre les mides de les fèrules, abans fan tractament bucal. I aquell mateix dia es pren la mida. Que la mida també hauria de ser en una posició determinada, però els dentistes amb això ja són més reacis perquè diuen que si no el motllo se'ls impassen i tenen més risc i que ho volen fer assegut. I això ens ha canviat també per l'acceptació. Els dentistes ho han vist que, ostres, es gasten 250, 300, 400 euros, el que sigui, però almenys la porten, que abans moltes quedaven a la tauleta de nit. Molt bé, doncs, si no hi ha més prou... Ah, sí? Perdoneu, no l'havia vist. Allà al fons. Bon dia. Felicitats, Anna, per la presentació. Gràcies. Només volia preguntar-te, que has parlat de l'aspecte de la postura i no has comentat gaire sobre el tema, de quina manera introdueixes amb la clínica la part postural? Gràcies. Com introdueixo? Sí, que en la teva clínica quina és la pràctica que utilitzes, què fas? Sí, no, a veure, és que ho he passat molt ràpid perquè després ja he vist que em quedava poc temps, però és que la postura, o sigui, parlar d'orofacial i de boca no podem, o sigui, que és tot al final. Nosaltres ja parlem de maxil·lo i perquè és tota la cara, però tot el coll, i per tant mirem molt la postura. Jo l'examen, sempre faig l'examen postural i ho miro tot, i la posició de les espatlles, perquè moltes vegades tu has de donar unes pautes després d'uns exercicis vocals, però que a més també faràs uns exercicis de tonificació de la musculatura escapular. Hi ha molts nens amb les tecnologies, amb les espatlles mal posicionades. També l'etapa de creixement condiciona una postura o una altra, però jo la tinc molt present i moltes vegades, si baixo de boca, tots els exercicis del doble mentó, els del xic kun, per tonificar la musculatura profunda cervical, s'hi afegeix. És que és una mica en funció de què és el que veus debilitat, què és el que veus descompensat, i ho treballes. Però la postura tota, com que de vegades, escolta'm, te n'adones amb aquests peus, amb aquests pauets o plans o cabos, també recomanar un estudi podològic. O sigui, ho tenim tot en compte, la globalitat, sempre. Molt bé, doncs des d'aquí no veig mans aixecades. Entenc que no hi ha més preguntes. Moltes gràcies, Anna, per la teva intervenció. Gràcies, Anna.